L'arròs és una altra de les tradicions dels casaments, no? Simbolitza, en aquest cas, la fertilitat. En el ritual tot té la seva raó de ser. El que passa que hi ha esglésies que prohibeixen que se n'hi tiri, perquè després queda tot fet una porqueria, no? Allò és un desastre. Sort que l'arròs és cru. Si arriba a ser, com diu un nen, a la cubana o paella, la cosa encara seria més complicada. Això és arròs, és arròs. Quan surten els nuvis, els hi tiren arròs. No és arròs ni a la paella, ni fruita, ni arròs a la cubana, ni res d'aquestes coses. És arròs crua. Sí, tu surts allà tan tranquil·let i patatum. Viva los novios! Ja hi ha gent que ho tira amb una mala gana. Tiren a la cara amb una mala llet impressionant així. Visca els nuvis! Visca els nuvis! Ai! Després hi ha l'altra, que hi ha algunes bodes que són sudomasoquistes, que en comptes de tirar arròs, tiren pedres. Això el Joel ens haurà d'explicar. Qui són els sudomasoquistes? Els que fan sudokus quan es casen? Són els que els agrada el dolor, o sigui que com si els enviessin al cel seria un càstig i l'infern seria allí amb la lote. I tu n'has vist de casaments que llencen pedres, aquests sudomasoquistes? Al Japó hi ha algunes bodes que en comptes d'arròs tiren pedres. Sort que són catalans, no? Bé, ha arribat el moment de dir allò que diuen els casaments. Si teniu alguna pregunta, feu-la ara o calleu per sempre. Em refereixo a la roda de premsa. No sé per on comencem. Pel Marc? On és el Marc? Senyor Duran, és veritat que l'Artur Mas és molt xulo? No, gens. Jo crec que, per exemple, has parlat de Polònia, és un programa que sempre el presenten molt estirat. És possible que sigui una persona un pèl tímida, però si el tractessis tu a tu no n'és gens, tot el contrari de la imatge que hi ha extesa. I la Mireia? Des de quan ets calb? Des de quan és calb? Ja quasi no me'n recordo, guapa. Quan vaig néixer ja en tenia pocs, però després vaig tenir una bona melena. Calb, doncs vaig anar a la 1000 als 22, a partir de llavors, per tant en tinc 55, 33 anys. Als 22 ja estava calb? Com ara no, però ja es veia que jo acabaria... Malament. Es veia venir, sí. Anem per la Paula? Senyor Duran, t'agradaria casar-te amb una noia tan guapa com la Roser? És que la meva dona és més guapa que la Roser amb tota Ha quedat molt bé, M'agraden molt les morenes. Molt bé. Digues que sí. Bufetades, n'hi hauria per casar-se amb la I Roser. això que ella és molt guapa, per tant, imagina la meva dona. Imagina't. Laia. Roser, si et paguéssim molts diners, cantaries l'himne del Madrid? Mira, el senyor Duran Lleida diu, ves, ara tu, vinga, ara. Va, No, és que mona. no em recordava d'en Figo. És que et diré una cosa, no és qüestió dels diners, fixa't, no és qüestió que et doni més diners i facis una cosa, sinó que et vingui de gust fer-la. Jo vaig cantar l'himne del Barça perquè venia molt de gust, perquè sóc d'aquesta terra, perquè no hi havia més honor que poder trepitjar el camp del Barça siguent catalana. Allò t'ho van pagar o no? No. Allò no es paga. No es paguen aquestes coses. per Allò pagues tu per anar-hi, no. Llavors, no, és que no m'han plantejat tampoc, ni tampoc m'ho he plantejat jo. És una qüestió que, bueno, va ser puntual el tema del Barça i ja està. Ei, sembla la política, Perquè al final dius, ai, que sí o que no, no ho sé. El lletrat de la Comissió d'Exteriors, que és la que presideixo jo, és vicepresident del Madrid, la posarem a prova. Vale, i després... La contractin a veure què diu, si li posen una bona suma a sobre. Daniel. No ho sé, pel carrer els nois no et diuen tia bona? M'han arribat a dir coses pitjors que tia bona. Diuen moltes coses. A vegades el que sí afegirà és la persona que diu alguna cosa original. Que n'era de dir floreta, senyor Duran? Home, així passant algú pel carrer no, però de cara a cara sí. Sí. Passant pel carrer no. No, no ho ha fet mai. No, potser sí, no dic que no ho hagi fet mai. Però passant allò que passa una persona pel carrer, no tant. De cara a cara sí. No me l'imagino, No, passant pel carrer no. Que no, allò, guapa, cara a cara sí. És com un senyor molt elegant, no? Poder seria de les distàncies curtes, no? A les curtes sí. Clar, veus? Les curtes guanya molt. Li passa com al senyor Mas, doncs. Passa, som diferents, però... No sé, Pujol, diferents, però... No, així no ho he fet. No, home, però vull dir que l'imita molt bé. Ah, que n'imita algú? No li faré fer, però vull saber-ho, No, abans imitava el Franco, però quan era petit i el tenia cada dia en el nodo,
Però clar, ja no hi és, ja no m'atreveixo a fer-ho. Ho fa molt bé el Polònia, ho fa perfecte, per tant no puc guanyar-me la vida imitant a ningú. Després de la cerimònia ve la part del casament que més agrada als golafres, que és el banquet, no? Hi ha qui s'infla amb els aperitius, qui s'emborratxa i qui vomita quan acaba. Uau! Això és el que es posa dels vestits dels casaments, dels vestits de casament. Això que no, a la tarteta aquella. Llavors, el meu comunió semblava també una boda, perquè em van ficar una nina allà i... a les bodes tothom va allà a inflar-se de menjar. I les noies que estan amb dieta primant se diu oh, mira, ja tindré 1 o 2 quilos més. Quina llàstima anar a la boda. A vegades, amb els aperitius, jo m'atipo, perquè no puc més, estic... A mi em sembla bé que doni molta menjar, però de qualitat, perquè si no jo no m'ho menjo. Jo un cop vaig anar a una boda que el càtering era per escopir-hi la dintre, que era menjar pels porcs, allò. I al final de les bodes... Tots acaben... Una copita de rom. Una copita de rom. Una copita de rom. I quan arriben a casa? Treuen tots. Quan s'acaba el casament, els convidats tornen a casa, en fi, a vomitar o no, i els nuvis se'n van de viatge. És la lluna de mel, que es diu així, és una expressió que ve de l'anglès i que volia dir que era la primera lluna que els nuvis passaven junts i prenien mel perquè deien que la mel feia augmentar la fertilitat. Bé, el senyor Duran no va fer el viatge típic de la seva generació a Mallorca, no, se'n va anar a les Seychelles, tu, i a Kènia, Déu-n'hi-do. I la Roser tampoc es va quedar a la Barceloneta. No. Ella se'n va anar a Bali. A Bali. Segons les criatures, en el viatge de noces, s'hi va a petonejar-se. Això és indiscutible, no? Sí. Clar. Diu, i els nens també diuen i a fer tota mena de marranades. També és indiscutible, això. Doncs els nuvis només van a la lluna de mel per petonejar-se, així està vist d'una hora lluny. A la lluna de mel, a la primera nit, comencen a tirar coets com a bojos. Al llit, al llit. No us penseu en algun altre puesto, que allò es fa al llit. Fan unes marranades que no vegi. Perquè a la nit de noces semblen com conillets, Hi ha gent que espera fins a la lluna de mel, perquè així tenen més ganes després de la lluna de mel per fer el triqui-triqui. Aquest és el moment de desatar tu passió. Aquest és el moment de demostrar-li a la teva dona que ets un home. És el moment de desatar tu pasión. Bernat i Joel, per cert, què vol dir això de... És el moment de demostrar a la teva dona que ets un home? Bueno, pues quan vas al llit allí fer les posturetes i... I deixar la dona amb un somriure més o menys així. Amb un somriure així? Oh, Dios. La Roser està... que no s'aguanta perquè... Sí, no? Jo ja estic acostumada. A mi que em diguin el que vulguin perquè ja... Però ara comentàvem que... Us diré una cosa, nois. La primera nit... Després la diré jo, també. Sí. La primera nit estàs tan sumament cansat que arribes i dius hola, què? Va a dormir. Sí, això ara perquè n'hi ha hagut d'altres d'abans de nits. Però abans, senyor Duran? Això pot ser, això pot ser. No. Abans, vols dir. Al final s'enfadarà. Home... Si sóc un crio, jo no tant per anar amb els rondis, però... No, però vostè segur que abans no, perquè vostè és cristià, no? Però que té que veure el tocino amb la velocitat... No sé, a mi m'han explicat que és pecat. Vull dir abans, pensava que volies dir abans com si em posessis a mi al segle XIX. No, home, no. I què, vostè? Jo, la primera nit? Sí. No ho explico per respecte a la meva esposa. No, esclar, però en general... No, en línia d'aquí, de la Roser. Cansats. Vaig ballar tant Cansats. i un dels cunyats anava passant a cada 3 balls una mica de whisky amb aigua, que la realitat és que la nit em va deure ajudar a traure'm el vestit, per tant no va ser una nit ideal. No?